L'entrevista d'aquest mes la dediquem a una persona relacionada en el món de la dansa i en el món del teatre, molt apreciada pels intèrprets amb qui ha treballat. Ha treballat en petits formats, en mitjà format, en gran format i en un supergran format, com per exemple els Jocs Olímpics de Barcelona 1992, i entre moltes altres coses ha coreografiat més de 20 musicals. Estem parlant de la Montse Colomer, al qual li agraïm molt que ens hagi obert les portes d'aquí a la Caldera i que hagi acceptat la nostra entrevista del mes. I jo contentíssima. Primer de tot, moltes gràcies, molt agraïts. I comencem aquest viatge en el temps. Com va entrar en contacte la Montse Colomer amb la dansa? Jo vaig començar molt petitona, de molt petita, perquè la meva mare ja havia ballat. La meva mare és de l'època de la República, va néixer el 1917 i en el barri de Gràcia vivia la seva família, venim d'una família molt senzill, molt humil. El meu avi era sabater, feia sabates a mà, i tenia 8 fills, i llavors allà a Gràcia hi havia l'Orfeó Gracienc, i els enviava tots cap allà, i fa molta gràcia perquè tant nens com nenes d'aquella època, doncs els meus tiets, la meva mare, tenien una bastant important i bona formació tant en música com en dansa. I això va començar més o menys als 5 anys? I això la meva mare, clar, com que ella ho havia fet, a mi també em va apuntar a l'Orfeó Gracienc. Jo vaig començar als 4 a cantar, vaig començar primer a cantar i després als 5 a ballar, a aprendre danses tradicionals. I vaig anar al mateix lloc que la meva mare, però uns anys més tard. I en aquella època estava molt separat les disciplines, és a dir, estudiaves dansa i era per ballar, estudiaves cant i era per cantar, estudiaves teatre i era per fer teatre. La suma d'aquestes disciplines potser ha vingut més tard, no? Sí, ha vingut més tard, sí. A més, jo recordo que devia tenir 8 o 9 anys i alguna vegada havia coincidit un concert de música i una ballada de dansa, i com que havia de decidir s'enfadaven una mica, no? Oh, és que has de ballar o cantar, perquè de vegades s'enfadaven, no?, si feies les dues coses, perquè ja veus, incompatibilitat tampoc no n'hi havia tantes, no eren professionals, però sí que estava com molt amb caixonets, no? Sí, cadascú tenia el seu departament, el seu calaixet. I el teu germà estudiava música i crec que he trobat que havia escrit un llibre fins i tot de dansa. Sí, he escrit... El meu germà va morir i és una cosa que m'ha sabut molt de greu a mi, a la meva família, però també a la comunitat de la dansa, perquè ell no havia ballat, ell havia fet música, era diplomàtic, i llavors la dansa també, clar, la meva mare ens ho va fer viure tots dos. El que passa que ell, la primera vegada que el van portar a ballar, la meva mare quan el va anar a buscar el va trobar tocant el piano perquè el pianista havia fallat i ell tocava molt bé el piano i estava acompanyant dansa. Llavors va acompanyar dansa en alguns moments de la seva vida, dansa tradicional, dansa clàssica, i ja de gran va començar a escriure, a tenir columnes en alguna revista de dansa, i ja de grandet, diguéssim, va decidir, va fer estan editats 2 llibres de dansa, i després la seva tesi doctoral, que la va fer bastant gran ja, diguéssim, que després d'haver acabat els estudis també la va dedicar a la dansa. És a dir, que a la família hi havia un contacte artístic força... El contacte artístic dins la família era força habitual, no? Sí. Una cosa que potser a vegades, a l'època o fins i tot avui en dia, potser costa, no? Quan allò et diuen família, em vull dedicar al món de l'espectacle, potser encara és una decisió, no sé si ho has viscut per companys, amics o... Sí, ho he viscut. A casa meva no, a casa meva fins i tot jo volia fer una altra cosa i el meu pare em va dir no, tu fes-lo de la dansa i lo de la música, que et va molt bé, t'anirà molt bé. A casa meva vam fer al revés, em van empènyer bastant a posar-me dins d'aquest món. I si avui en dia encara a algú li costa, per trencar una llança a favor, de dir, em vull dedicar a la dansa, al teatre, a la música, i a les famílies encara els hi costa, quin missatge els hi donaries? Jo crec que el més important és fer el que a tu t'agradi, costi o no, perquè avui en dia jo crec que totes les carreres i tots els camins són prou complicats, no? El que passa que sí que és veritat que el món artístic, clar, és un món ple d'inseguretats, però jo crec que el que és més important és fer el que a tu t'agradi, això indiscutiblement, no? Perquè
quan ho fas perquè t'agrada, no? Hi ha molta gent que treballa de coses que igual li donen un benestar i una tranquil·litat, però que no disfruten de la seva feina. En canvi, en el meu cas, clar, la meva feina és una part molt important i que prioritzo molt de la meva vida, però és perquè m'agrada molt fer-la també, no? I després del BUP i COU, que és els estudis de l'època, cap a l'Institut del Teatre, a estudiar dansa clàssica, dansa espanyola. Mira, jo vaig fer uns anys lliure, m'examinava lliure, perquè en aquella època la carrera de dansa era 7 anys. Eren 4 comuns i 3 d'especialitat. I jo vaig fer primer i segon, em sembla que hi havia també preparatori, primer i segon lliure, i a partir de tercer vaig anar oficial a l'institut. I a acabar el quart em van fer escollir, i vaig escollir, curiosament, dansa espanyola. Vaig ser l'única que va escollir dansa espanyola i vaig passar-me el 5è curs, que és el primer d'especialitat jo sola, que era molt estrany, i recordo que les professores, n'hi havia una sobretot que em deia ai, si la Diputació se n'assabenta que només tenim una alumna i tants professors, i la dansa contemporània en aquells moments encara no estava molt desenvolupada, i llavors jo el que vaig fer és que vaig anar a l'Anna Maleres a fer tot el que era més dansa moderna, dansa jazz, claqué, tot el que era un altre tipus de cosa que no hi havia a l'institut, i a l'institut vaig voler estudiar dansa espanyola perquè a mi m'agradava molt el flamenc, m'agradava molt el ball amb connexió a la terra, m'agrada tot el que és rítmic, i en aquella època era estrany, perquè encara era època de Franco i estudiar flamenc i dansa espanyola era una mica estrany. Però a mi m'atreia, també vaig estudiar dansa gallega, en aquella època dansa basca, dansa aragonesa, i a mi tot això també m'agradava molt i a més a la llarga m'ha anat molt bé. I una mica potser són arrels d'allà on potser vas començar, no? La cosa popular. Exacte, sí. Que a vegades pel fet de ser popular ja tens com una etiqueta distant o dolenta i no té res a veure. I sobretot en aquella època també, no? Perquè, ostres, està molt bé. A mi m'ha servit molt saber ballar una jota per moltíssimes coses i moltíssimes raons. A més, la jota no és només aragonesa, no? És que a més descobreixes un món que a mi, més a la cosa més ètnica, que a mi m'agradava, no? I com recordes aquella època d'estudis? Com la vivies? Molt bona. Vaig tenir la sort que a aquella època a l'institut es van fer canvis, van canviar molts professors, hi havia professors de dansa clàssica excel·lents, després la gent, per exemple, els que ens ensenyaven jotes eren els de la Casa d'Aragó, diguéssim, o sigui, portaven gent realment, no tant, diguéssim, no gent de títol, sinó gent que en sabia, especialistes. I jo la recordo molt bé. I de l'institut tens un altre record també, perquè anys després vaig ser mestra. Vas treballar allà. Què ha canviat? Això és bastant curiós. O canvia la perspectiva d'alumne a professor, no? Home, de sobte, sí, a mi em va impressionar, no?, de sobte, de dir, bueno, jo hi he estudiat aquí, que és com una mica casa teva, no? I després vaig fer classes a interpretació, però en l'apartat de musical. Vaig ser-hi ben bé no seguit, però potser vaig fer uns 4 o 5 anys de professora allà, i a més també vaig col·laborar en alguns tallers, que m'ho vaig passar també molt, molt bé. I després, més tard, vaig ser professora de dansa jazz del grau superior. O sigui, vaig treballar tant en el departament de teatre com el de dansa. El departament de dansa no em va anar tan bé, curiosament, perquè just vaig agafar un moment que encara el programa del grau superior no estava molt ben establert i no ho vaig disfrutar massa, però tota la part d'interpretació m'ho vaig passar molt bé. I a més vaig conèixer el meu marit. Exacte. No t'ho perdis, Estava en un taller, si més no per allà, i en un taller de Lady in the Dark, era aquella promoció. Sí, vam fer Lady in the Dark, exacte. Sí, exacte, però jo el vaig conèixer abans, perquè era el taller de quarts, no? Exacte. I això era una mica... Clar, l'institut a mi m'ha portat unes felicitats extres importants. Personal 100%. Exacte. Després de la primera etapa a l'institut com a estudiant, te'n vas anar al 79, 2 anys, a Nova York, a estudiar. Com que havia estudiat a l'estudi de l'Anna Maleres altres disciplines, vaig dir, mira, em sembla que em decanto cap al jazz i al claqué i la dansa contemporània,
i tots els professors que a mi m'havien agradat molt, jo havia fet estajos abans de marxar a Nova York, havia estat en un de Colònia, Alemanya, que era molt important, on venia molta gent, molts professors d'Amèrica, d'Estats Units sobretot, havia estat també a París, havia fet ja les meves per Europa, a Londres, no havia anat a cursos d'estiu, de vegades de 2 setmanes, i a mi la gent que m'agradava venia de Nova York, llavors em vaig decidir, no vaig demanar cap beca, els pares em van recolzar, jo vaig estar estalviant un any, diners, i la meva família em va ajudar, i me'n vaig anar allà i em vaig quedar 2 anys d'estudiant, diguéssim. I allà vaig trobar algunes feinetes, per exemple, donava classes de castanyoles, vaig trobar algunes feines que em van ajudar a sobreviure, i per mi va ser un abans i un després, diguéssim, no? Nova York, a part d'anar a estudiar dansa, vaig veure tants espectacles que era com fer un curs intensiu d'història de la dansa, no? De tot el que jo havia llegit o m'havia sentit parlar, de sobte ho vaig veure allà i tant m'obligava, diguéssim, a anar a classe, però també a veure espectacles o teatre musical, una mica de tot, no? Perquè hi havia moltes coses que aquí encara estàvem una mica a les beceroles, no? I allà, en aquelles èpoques, també estava tot molt separat o ja es començaven a trencar fronteres? No, en allà no, perquè en allà, per exemple, el musical, no tot... Jo sempre m'han impressionat molt la gent de musical d'Amèrica o de Londres, no? Perquè ja fan una formació de fa tants anys, des dels anys 30 i 40, de barrejar la dansa clàssica amb el musical, amb el cantar, amb el claquer, que allà és una cosa molt habitual, cosa que aquí encara falta una mica, tot i que hem millorat molt, però encara falta, per exemple, allà el que és l'ofici de ballarí, el ballarí està en contínua formació. Aquí encara, per exemple, la gent surt de l'Institut del Teatre, comença a treballar però oblida la seva formació, i això és importantíssim perquè el cos sempre l'has d'anar motivant, no? No és una cosa que et queda apresa, sí que et queda, tens la memòria corporal, però si tu no vas refrescant i tirant endavant, el cos es para, el cos s'atura. Avui en dia sembla molt senzill anar a Nova York perquè estem molt acostumats a viatjar i tenim molta informació perquè obres el mòbil i el tenim aquí al costat, però a l'època potser era com quasi bé una aventura, un acte heroic, a dir, me'n vaig allà perquè m'han dit que, o he llegit que, és un context diferent que crec que està bé puntualitzar, no? Totalment, perquè clar, no hi havia internet, no existia internet, i home, jo recordo que hi vaig anar perquè m'interessaven els professors que jo havia anat, que havia conegut a Europa, jo ja sabia on trobar-los a Nova York, o sigui, tenia uns referents de mestres que jo volia estudiar. Però clar, jo no havia vist gaire Woody Allen en aquella època, no sé com estava el Woody Allen al 79, però havia vist, però saps això que després ja veus les cares, bueno, sí que saps que hi havia gratacels, però jo realment quan vaig sortir del metro vaig mirar allò... Ja no a nivell teatral, sinó a nivell de la ciutat, no? A nivell físic, sí, vaig pensar, ostres, que fort, vols dir que vaig bé, perquè em vaig espantar una mica amb la gran ciutat. A més, és que jo no sabia ni que la 5a avinguda divideix el East del West, no ho sabia, ho sento dir-ho, però no ho sabia. Llavors vaig estar averiguant allà moltes coses, no? Parlava una miqueta d'anglès, però clar, em vaig espavilar molt. Hi havia en aquells moments, a Nova York hi havia en Serge Alabert, vaig establir contacte amb ell, em va explicar moltes coses, i amb el Cesc com a referent, el Carles Santos també, perquè també estaven allà, també un altre referent, el Perico Pastor, també el dibuixant, o sigui, vaig tenir com música, dansa, pintura, que ens recolzaven molt a la gent que érem una miqueta més joves, però no gaire més joves que ells, i llavors ens recolzaven molt passant-nos la informació, fent dinars, fent sopars, era molt important, i a més els mestres que ja coneixies, que també et rebien molt bé, però clar, era un descobrir continu, no? Nova York durant 2 anys i cap a Catalunya una altra vegada. Vaig estar 2 anys a Nova York, vaig tornar, i després hi vaig tornar a anar un parell de mesos, i després vaig seguir com una mica, m'ho vaig prendre com una mena de reciclatge, perquè al tornar de Nova York jo vaig canviar molt, em va canviar molt el físic, vaig aprendre moltes coses, a mi m'agradava molt ensenyar, i vaig fer tota una etapa de professora important, perquè l'Anna Maleres en l'època havia organitzat uns cursos de dansa a l'agost a Mallorca, i allà ens havíem conegut molta gent de tota Espanya. Quan jo vaig tornar tenia moltes amigues que tenien escoles i vaig tenir una feinada durant 5 o 6 anys bastant forta de
de passar tota la informació que jo havia rebut, com que se'm donava bé de les classes, vaig treballar des del País Basc, a Canàries, a Mallorca, a Valladolid, a molts llocs, a Bilbao, a Donosti, a Navarra, vull dir, a molts llocs de molts punts, on jo tenia amigues que tenien escoles, Montse, vine'ns per Nadal, saps? I no parava, vaig fer una... I ensenyant els coneixements a Nova York, que eren nous a Catalunya, al País Basc, on fos de la geografia. Vaig viure, i a més em vaig guanyar molt bé la vida, l'època em tractaven molt bé, perquè, a veure, hi havia molta gent que era l'època també del boom de la dansa, de la Fama, saps? La sèrie Fama, llavors totes aquestes escoles tenien molta gent amateur, però que tenien classes de 20 i 30 persones. Llavors, de sobte, aquestes 20 i 30 persones, a Nadal, 4 dies, amb la Montse que acaba d'arribar de Nova York, pam, molt bé. Va ser una molt bona època. I també en aquesta època entres en contacte amb dos noms, un ja l'hem citat, de Nova York, el Carles Santos. El Carles Santos el vaig conèixer a Nova York i ens vam entendre molt bé, i ell, quan més endavant va voler començar a visualitzar la seva música, doncs em va cridar per treballar amb ell i per ajudar-lo. I em va anar molt bé perquè em va introduir en un món molt contemporani, però des de la música. I el que va passar és que comediants, al cap de... Jo vaig anar al 79, vaig tornar entre pitos i flautes, cap al 82 ja estava bastant per Barcelona, i el 87 el Joan Font m'havia vist perquè havia fet molt caixa a les escoles, jo amb grups petitets de música i dansa, i em coneixia molt com a intèrpret, i em va dir, mira, diu, ens falta una persona a la companyia, jo no et faré cap càsting perquè ja t'he vist actuar. Només una condició, nosaltres t'ensenyem a fer teatre i tu ens ensenyes tota la part de dansa. I així va ser. I vaig ser, diguéssim, l'última persona que entra sense contracte verbal, perquè a partir de jo, diguéssim, de la següent persona, comediants ja havia canviat, fins i tot ja era l'època on ja s'estava com legalitzant companyies, les SLs, les no sé què, saps? O sigui, es va passar, vaig viure, que això també m'ha agradat molt perquè vaig viure una etapa molt brillant de comediants com encara companyia hippie, que comparteix tot, o sigui que vaig tenir unes vivències també molt importants. I com es treballava precisament en aquesta etapa, comediants? Jo me'n vaig anar a viure a Canet, perquè la companyia vivia allà, estava molt bé perquè tenies la teva habitació, menjar, hi havia un cuiner que et feia els àpats, o sigui que no t'havies de preocupar absolutament de res, sinó només de treballar, i això ha sigut un parell o 3 d'anys genials, no? És que la farmaciola també estava allà a punt, saps què vull dir? No t'havies de preocupar per masses coses, només treballar. Llavors fèiem, quan estàvem en èpoques de creació, podíem estar assajant 4 hores matí, 4 o 5 hores tarda o 6, perquè estàvem allà, vivíem allà, paràvem per dinar i per sopar i anar seguint, i sempre... Jo, comediants, la veritat és que els he d'agrair moltíssimes coses, perquè vaig aprendre d'entrada a formar part d'una companyia de teatre gestual. Vaig viatjar molt perquè va ser una època molt bona, i després, més endavant, Comediants és un espai molt obert de creació i no... Pots equivocar-te, saps què vull dir? Et deixen equivocar-te i amb l'aprenentatge aprens, i això és molt bo perquè això no passa en molts llocs, no? Per exemple, jo vaig començar al món de l'òpera amb comediants o treballar en espectacles de gran format amb ells. El Joan Font, la primera òpera, era la seva primera òpera i era la meva. Doncs tot això va ser un aprenentatge perquè no sabíem com posar-s'hi amb això, i en vam aprendre, i clar, em vaig aprendre gràcies també a la seva generositat. I el 86 vas estar d'assistent de coreografia del tango de Don Joan, que es va fer també a molts llocs, entre ells el Teatre Romea. Sí, això va ser molt bona experiència. Aquí també és una mica això, com que era una producció que Giron Sabarí, que estava fora, per tant, veure com treballa la gent de fora també era una... Et paguen per aprendre, per treballar i per aprendre. En aquest cas, clar, jo havia vist Le Grand Magic Circus, que era una companyia d'aquella època que era brillantíssima, i els havia vist actuar. Per tant, a mi quan em van dir si volia ser assistent del coreògraf, que era el Jan Musí, que era de l'equip del Sabarí, clar, per mi va ser una experiència
Em va ser una experiència professional important i vital també, perquè tenien una manera de fer molt heavy, diguéssim, era droga dura, perquè ells era gent de teatre, de furgoneta, de camió, eren uns apassionats tan bèsties del teatre que fins i tot passaven límits perquè va haver-hi conflicte, diguéssim, en aquesta producció, perquè ells anaven a tope amb tot, no? I a mi, per exemple, el coreògraf, el que jo treballava amb ell, bevia molt, i per mi era un patiment, diguéssim, perquè era un home amb talent que jo admirava, però, ostres, jo l'havia d'estar com acompanyant de moltes maneres, no? I era molt, treballaven molt d'una manera, i ell ara anava a dir això, que em va explicar, em va dir, ets una persona que tens talent, però et falta mala llet, perquè vegis una mica com anaven, no? Perquè ell ja... Això m'ha passat, de vegades, amb altres experiències, no? Que era gent que estava acostumada com a cridar, no? On doit faire, lutter... Eren molt del maig del 68, però a lo bèsties, no? També en aquella època vas treballar amb la companyia Metros Metros amb en Ramon Oller. Per tant, hi ha una mica la combinació del teatre i la dansa anava... Els primers espectacles, al Ramon jo li havia donat classe, hi havia un espai que es deia La Fàbrica, que és un espai que va crear la germana d'en C. Gelabert, la Toni Gelabert i la Norma Axenfeld. Eren dues persones molt amants de la dansa contemporània, van crear un centre Gràcia, i allà hi havíem donat classes de dansa amb molta gent del moment, no? I jo vaig conèixer el Ramon, prenia classes amb mi i va començar a fer els seus pinitos com a coreògraf, i llavors em va demanar d'ajudar-lo, i el vaig ajudar com a repetidora i com a ajudant de coreografia d'espectacles purs i durs de dansa contemporània. Però llavors va ser el moment, diguéssim, que quan vaig començar amb ell, ja va ser el moment que Comediants em va oferir aquesta feina, i llavors em vaig dedicar més cap a l'apartat del teatre. Abans de Comediants vaig fer La Botiga dels Horrors. Ara anem a atacar la Botiga dels Horrors. Exacte, llavors La Botiga dels Horrors va ser també una molt bona experiència és el primer musical que em demanen per fer, no? I em va agradar molt fer-ho. I tot i que també vaig tenir els meus problemes perquè les tres noies, per exemple, dues no havien ballat. Llavors, què passava en aquesta època? Que a part de fer les coreografies havies d'ensenyar una mica la tècnica de la dansa, perquè eren unes cantants estupendes, però clar, no tenien l'experiència del cos, no? Llavors eres mestra i coreògrafa. Ara, per exemple, intento no ser mestra, perquè ara ja ha passat uns anys i la gent que ja vol fer musical ja hauria és la seva responsabilitat preparar el cos, però en aquella època havies de fer una mica les dues coses. Això ens ho explicava a l'entrevista del mes que vam fer amb la Carme Cuesta. La Carme era la Carme Cuesta i la Malú. I la Maria Josep Peris. La Maria Josep ja havia fet alguna cosa, però la Carme i la Malú no. Venien del món de la cançó, d'orquestra, i de coses de dir, escolta, això és l'escenari, entreu per aquí, o sigui, tota una sèrie de coses de no saber, perquè el món de l'orquestra és un altre, no? No, va ser molt interessant també aquest moment. I a més d'aquí a la Botiga dels Horrors es va fer una família. Ens va dir també en l'entrevista l'Àngels Gunyalons que encara a vegades es manté, no?, amb el Francesc Orella també. El Francesc, l'Àngels, el Pep Anton Muñoz i jo. El Pep Anton era veí meu del carrer Verdi, per tant ja ens coneixíem. Amb l'Àngels i el Francesc ens vam conèixer a la botiga i seguim i som, el Francesc és com una mena de germà per mi, no?, perquè ens hem fet molt amics, i amb l'Àngels també, i tant. Jo també tinc un molt bon record perquè també vaig ser professora del Memory el primer o el segon any, i també vaig conèixer gent que m'ha agradat molt conèixer, que després els veus, el Xavi Ricard, per exemple, que els veus fent altres coses i que neixen amistats, i que es van fent grans, el Marc Pujol també, no? Molta gent que recordo, diguéssim. En actiu ara mateix, no? I també una mica més tard va arribar la Snoopy,
Que eren unes coreografies compartides, era? Sí, hi havia 4 o 5 coreògrafes. Amb la Coco i més gent. Sí, la Jan Manion. Ara no recordo ben bé, però érem 4 o 5 coreògrafes. I com es treballa això? Per exemple, un espectacle musical que hi ha 4 o 5 coreògrafs. Això jo crec que devia ser una idea del Reguant, del Ricard. Sí, perquè era dirigida pel Ricard. Sí, el seu era director. Sí. Va ser una mica caòtic, jo ho recordo una mica caòtic, perquè, bueno, el Ricard tenia ganes de que fos, la idea no està malament, que fos com que hi haguessin gustos diferents, no? El que passa que jo me'n recordo que l'experiència de l'Snoopy em va deixar una mica trasbalsada, perquè havia de muntar un número de claquer amb algú que no havia, un número brillant de claquer amb algú que no havia ballat mai claquer. Llavors això vaig patir-ho una mica, no? El noi era el Jordi Fosalva, que va morir ell, i s'ho va prendre molt en sèrio, però clar, un número brillant de claquer amb algú que no ha ballat mai claquer. A més, recordo que era amb una escala que va arribar 4 o 5 dies abans de l'estrena, i jo patia tant perquè el món de la dansa, a diferència del teatre, diguéssim, ho hem de fer cada dia, i no és que no sigui rigorós, el teatre no vull dir això, però sí que la disciplina del cos és, acostumem a les 9:30 del matí ja està en funcionament, perquè les classes de dansa, per exemple, això que et deia de la gent de Nova York, els ballarins de musical, si hi ha una classe a les 10 del matí, per molt que se'n vagin a dormir a les 12 o a la 1, aquella classe és la que els hi funciona, es lleven i la fan, igual dormen després. Saps què vull dir? Que hi ha una cosa de disciplina que te n'adones que ja està en l'ADN. I a mi, per exemple, em va sorprendre que jo hagués de fer una coreografia amb una escala i no la tingués. I recordo que vaig anar a un estudi que hi havia una escala i amb un caset i amb el Jordi Fosalva, clar, fer-li entrenar amb una escala, perquè, no, és que pobre, jo patia, perquè dic, ostres, és que ja prou difícil que ho tens, si a sobre no podem practicar amb aquesta escala, i vaig buscar-me la vida per anar a un lloc a trobar una escala. A mi em va trasbalsar una mica. Tot i que després amb en Ricard vaig fer una mirandolina per televisió i va ser molt diferent, veus? Vaig disfrutar-ho molt més, no sé el per què, potser perquè estava més acotat i havíem de fer-ho, saps? Però ho vaig disfrutar molt més, per exemple, que l'Snoopy. I d'aquí, si anem passant el temps, arribem a, que ja ho hem dit una mica abans, amb els Jocs Olímpics de Barcelona 92, que és com es treballa un... Quan ho vius des de fora, veus que allò és un espectacle immens, grandiós, i que, a més, en el cas de Barcelona 92, tant l'obertura com la cloenda, tothom diu que han marcat la història de les obertures i de les cloendes dels Jocs Olímpics. Això s'ha de portar en un lloc especial a dins el cor, no? Home, sí, jo vaig aprendre moltíssim del grup americà, i també, clar, comedians és això que t'he dit, que com que es treballa en equip, treballes molt en contacte amb el músic, amb el compositor, no et sents que fas les coses tu sol, tens un suport molt important, fins i tot de la gent de producció o de tècnics com el Joan Segura, que t'explica com has de portar aquest globo, com s'han de portar els inflables, saps? Hi ha tot un seguit de gent que et dona suport, que és això, és fer coses amb equip. Segurament això potser té la part de culpa positiva, per dir-ho d'una manera, el fet de conviure tots allà a la vinya, que estàs tots en contacte amb els altres. Saps com seran els vestits, no és allò que de sobte estàs fent una coreografia i el vestit entra més tard, però no has vist els bossetos, saps, els dibuixos. No, allà anàvem tots molt a una i això ajuda molt, però tot això és inconsciència pura i dura, vull dir, jo em van dir, ai, faràs això, molt bé, amb 150 persones, com si ho hagués fet tota la vida, però jo crec que també això que et deia dels esbars, que a mi també em va ajudar molt, saps que a un esbar hi ha una dansa que ja la pots arribar a ballar 24, clar, 24 no són 100, però amb la dansa contemporània 24 tampoc és normal, saps? És molta gent, llavors, bueno, ja tenia com una mena de visió diferent, de grup, no? I ara que fa 25 anys dels Jocs Olímpics, que a més aquest any, diguem-ne, han sortit novament aquestes imatges per televisió, quan ho veus i mires, quina sensació et dona? Jo vaig ser allà fent allò.
Sí, home, és gratificant i sí, perquè a més, per exemple, clar, hi ha molta gent que conec ara que les Olimpíades eren petits o no ho sabien, i clar, és un privilegi. Però jo, de totes maneres, no sé què em passa, però quan he acabat una cosa, o sigui, l'acabo i ja està, saps què vull dir? És una cosa que he fet, però no sé, de vegades amb això penso que tinc un sentit molt pràctic i molt... Vaig obrint i tancant calaixos i quan vull l'obro, ho recordo, m'ho agrada molt, però no sé... Sí que m'emociona, no vull dir que no m'emocioni, però m'emociona més el procés i quan ho estic fent que no el record. De vegades, quan acabo alguna cosa, també és com una satisfacció, de dir, oh, ja ho hem fet, vale, que bé, està acabat, ho hem acabat de resoldre, saps? Però no soc molt eufòrica. Ho disfruto molt en el moment, però no sé, soc molt pràctica amb aquestes coses. De vegades no sé si m'agrada, però soc així. I també, després dels Jocs Olímpics, va venir l'Expo a Lisboa, vull dir que... A Lisboa vaig fer un musical amb en Joan Font, que m'ho vaig passar molt i molt bé. Per l'Expo del 98 es va crear un musical fet per un músic de pop d'allà a Lisboa, i va ser una molt bona experiència i em va agradar molt treballar, que també encara són amics d'ara. Vaig trobar, per exemple, tota la gent de teatre musical de Lisboa, curiosament estava molt millor preparada del que m'havia imaginat. Potser perquè també Lisboa està com molt mirant cap a Anglaterra, no mira a Espanya, saps què vull dir? Està una miqueta... I, per exemple, em vaig trobar amb uns cantants i ballarins i intèrprets molt... Es deia O rapàs de papel, i era una història inspirada en uns dibuixos animats, i la veritat és que potser vaig estar a Lisboa, potser vaig estar uns 4 mesos treballant aquest musical, i després també amb comediants vam participar a l'Expo. Que era una època de grans projectes. Sí, la veritat és que sí. I després, per variar, que la veritat i el gust, una cosa, el 93, de 2 actors, el Casem-nos una mica, un Sondheim de només 2 actors, retrobes el Pep Anton i la Nina. És diferent, fins i tot potser la precisió que pots arribar amb coses només amb 2 intèrprets, en aquest cas. Va ser una feina més de detall, diguéssim, no? La dirigia Pere Planella, que sí. Amb en Pere jo havia fet Dansa d'agost. El Lliure. El Lliure, que també hi havia una part de dansa important, una dansa irlandesa. Em va agradar molt, va ser una obra que va guanyar molts premis, la Dansa d'agost, i clar, jo també m'hi vaig sentir també molt contenta d'haver fet la meva aportació. I llavors amb en Pere vam fer, jo crec que va ser després, vam fer el Casem-nos una mica, i sí, va ser un caramelet, diguéssim, de poder treballar amb ells dos, que tots dos m'agradaven molt i m'hi vaig entendre molt bé. I a més un Sondheim, que molta gent coneix el Sondheim a Catalunya pel Sweeney Todd. Això era abans. Per tant, diguem-ne, era també una gosaria d'autor en aquells moments. Jo he fet moltes coses abans, com si diguéssim, perquè, per exemple, amb la dansa contemporània, el 82, vam portar a terme una peça que es deia Les Ciel et Noir, que era coreografiada per una molt amiga meva que va morir molt jove, que havia estat en Pinabaus, Isabel Ribes de Manresa. I amb la Isabel, ella quan ja estava malalta va haver de deixar la Pina i va venir aquí perquè ella era del grup Eura, i amb el grup Eura Dansa Contemporània vam crear aquesta peça. I jo ja feia d'ajudant de direcció de la Isabel. Aquella obra, per exemple, era una obra totalment amb unes línies de Pinabaus i encara no havia vingut encara la Pinabaus. O sigui que m'ha passat moltes vegades que he format part d'històries abans que després la dansa-teatre hagi agafat un espai a Catalunya i a tot el territori. I això també m'ha agradat molt, la veritat m'ha agradat, igual com en Carles Santos, jo he treballat molt més amb tota la seva primera etapa de descobrir ell a l'espai escènic que no en l'etapa on ja a partir del 92, que ja és més reconegut, perquè ell també va participar dels Jocs Olímpics. Jo vaig seguir treballant amb ell, però m'agrada molt ser als inicis, com el del Ramon Oller,
veus a les persones des del seu començament i trobo que és molt gustós, m'agrada molt. Una cosa que hem parlat, evidentment amb tots no, però ens coneixem amb molts, amb l'estil Colomer, perquè estan molts dels intèrprets que hem parlat, ja siguin directors o actors, estan molt satisfets del treball, diuen és que la Montse quasi bé fa màgia, diu, és que pot agafar una persona que balli molt poc i la fa ballar perquè la seva coreografia és una coreografia de personatge, és a dir, és el personatge que està ballant, no? És potser una manera d'entendre la dansa dins el teatre musical, per exemple? Sí, és que, saps què passa? Que també, de vegades, la dansa molt estereotipada a mi no m'agrada molt, diguéssim. A mi m'agrada veure les persones que ballen o els intèrprets. Fins i tot, encara que no sigui teatre, m'agrada veure la persona que balla. Perquè, clar, amb la dansa no, és que els que ballen han de ser alts, prims. No, el ball està a cadascú de nosaltres, perquè jo he vist gent amb 100 quilos ballar impressionant i amb una gràcia tremenda, saps? Però, clar, estem als cànons, no? Jo moltes vegades he arribat a un lloc i tu ets la Montse Colomer? I et quedes, sí, sóc jo. I ja veus, no és que ens imaginàvem, ja t'ho diuen, ja ens imaginàvem que eres alta i prima. Doncs no, mira, no sóc ni alta ni prima, ni camino així, perquè, saps, hi ha tota una manera de fer... L'estereotip d'una ballarina. Sí, i clar, llavors els expliques altres maneres de fer, interessant. Després entenen el que els hi vols dir, no? Però jo crec que, d'entrada, que tothom pot ballar, tothom. Per tant, és trobar la gràcia d'aquella persona. Llavors jo el que faig molt és que miro el personatge i a la persona i intento que de tot el que els intento treure el suc al màxim, no? I que clar, i potenciar-los. O sigui que jo tinc les meves idees, el que m'agradaria fer de moviment, però moltes vegades l'intèrpret agafa allò i ho transforma i és que m'agrada més, i si m'agrada més li he de dir. Tot això que dius és el justificar a vegades d'una manera bona, m'atreviria a dir, la dansa dins el teatre musical, que a vegades s'entén com un número d'exhibició, com una successió de passos de virtuosisme, que per segons quin gènere està molt bé, però que quan vols que sigui el personatge, que estigui tot justificat dins de l'obra, potser no hi ha altre camí que anar per aquest, no? Home, amb aquest últim, a la família Adams, amb l'Esteve, he tingut molta sort, perquè, per exemple, a l'Esteve no li agrada gens tampoc que de sobte, vale, ara cantem, ara ballem. No, li agrada que la dansa sorgeixi d'algun lloc, no? Que vingui, que no entri de cop, que vagi entrant, vale. I això sí, ara fem la coreografia, no? I això és molt bo. És molt curiós perquè, per exemple, l'Esteve és això, doncs vol que vagi entrant la dansa, que no sigui una cosa que de cop s'imposi. I després, per exemple, amb en Lluís Pasqual, que hi he treballat força, a Lluís li agrada la dansa, però li agrada que ell pugui intervindre en la dansa. Jo recordo una Manon Lescaut per l'òpera de Lió, on hi havia bastant de lío, de moviment, i era un minuet, no? I jo els deia, no patiu en els ballarins, perquè en Lluís segurament entremig del minuet farà creuar algú i perdreu el pas, però després l'agafeu perquè... I els ballarins primer, però jo ja sabia que al Lluís, per exemple, li agrada retallar, li agrada trencar. Això de vegades per un coreògraf pot semblar com, la meva feina, però clar, és que estàs en funció d'una història i és molt millor. O, per exemple, una definició d'en Lluís que també em fa molta gràcia, moltes vegades m'ha encarregat danses que siguin com l'estela que deixa un vaixell, no? És una manera d'explicar. No, és que aquí, per exemple, una altra òpera, no? Aquí, aquest bar estan ballant, no? Però jo vull que quan surtin es vegi que surten de ballar, però no vull que es facis una coreografia. Clar, això de vegades pel coreògraf és què vol dir exactament, no? Però per mi té gràcia. I a mi, per exemple, el Joan Font també, el Joan Font de Comedians també moltes vegades em deia a mi m'agrada que facis les coreografies perquè llavors jo faig la contracoreografia. I la contracoreografia, després jo de vegades els hi feia cachondeo a tots i els deia, vosaltres feu la coreo i vosaltres feu la contra. La contra en realitat és anar contra la coreografia, saps què vull dir? Per exemple, si hi ha uns que
avancen, doncs hi ha un personatge que, mentre aquests avancen, va passant, fent una altra cosa, i quan es gira hi ha una paret humana, es torna a obrir la paret i ell torna a agafar el seu espai i fa un altre ball, no? Això des de la coreografia molt estricta, diguéssim, de vegades al coreògraf li pot costar entendre això, no? Però jo crec que la feina del coreògraf és jugar amb el director. I segurament per l'espectador no acaba veient una obra total i no veu les parcel·les de cada disciplina. Això possiblement avui en dia és el que és interessant. I tant. Això del món que has dit ara ja, el món de l'òpera i la sarsuela, també aquests calaixets s'estan partint o encara són molt cantant, ballarí? No, això també està canviant molt. Perquè també has estat molt en contacte amb el món de la sarsuela i de l'òpera. Sí, i el món de l'òpera, sí, ara hi ha una sèrie de cantants joves que van a totes, a tope, i amb el cos també. Sobretot es veu molt en els últims 10 anys, diguéssim, 8-10 anys ja hi ha molta gent amb ganes de tirar-se de la moto. Una consciència teatral, escènica, vocal... Teatral, corporal i de tot. I de tota la... I en el món de la sarsuela ara, el Teatre de la Sarsuela de Madrid, que és el, diguéssim, el colofó, hi ha un director, que és el Daniel Bianco, que té moltes ganes de fer coses diferents, precisament per apropar aquest gènere que, sobretot de text, està molt de naftalina, diguéssim. L'any passat jo vaig veure una revoltosa del Guillem Clua, una adaptació, vull dir que a Madrid saben que aquí tenim gent de text que li agrada remenar. Treure la pols d'aquestes obres. I vaig veure una revoltosa dirigida per el José Luis, que és un amic que em va encantar, amb un coreògraf perfecte, feta per gent jove, i el públic era jove. Per tant, clar, també hi ha una altra necessitat, no? El Daniel Bianco té ganes de que la sarsuela no sigui pel públic que ja es va fent gran i morint, perquè quan es mori tota aquesta gent, ostres, la gent jove, i a més la sarsuela és algo que té molt a veure amb el teatre musical. Més local, però que té molta... Segurament podríem dir que la sarsuela és el teatre musical d'Espanya. D'aquí, i tant, i també d'aquí, perquè també n'hi ha sarsueles catalanes. Hi ha una gran, amb l'entrevista passada amb el Xavier Albertí, hi ha centenars de títols de la sarsuela catalana. I tant. Has dit una mica d'alguns directors que has treballat, però n'hi ha un que primer el vas coreografiar i que després hi has treballat molt, que és el Josep Maria Mestres, que vau coincidir amb un espectacle el 93 al Teatre Lliure, i que llavors hi ha hagut moltes... Amb el Josep Maria vam començar amb el tango de Don Joan. Ell era l'ajudant de direcció del Jerome Saverí i jo era l'ajudant de coreografia del Jean Musí. I a partir d'allà ens vam fer amics i hem fet moltes coses amb en Josep Maria. El Josep Maria el conec molt i m'agrada molt també la seva visió del teatre musical. És a dir, que hi ha hagut coses com, per exemple, el Fashion Feeling, que s'havia fet al Teatre Lliure, que eren actors, músics, instrumentistes, tots alhora barrejats, és una mica això, no? Això també potser porta més riquesa, però potser a l'hora de treballar es planteja un lloc diferent, no? Quan tens músics, quan tens actors, quan tens ballarins, tots venen de mons molt diferents i que s'han d'acabar movent, no? El mateix Frank Cinquè, que hi havia, es movien un numeret molt poquet, però que es movien obeses. Sí, però clar, has de tenir, diguéssim, has de tenir una altra manera de tractar i de fer també. A mi també m'ha anat molt bé, que això li agraeixo sempre a la meva mare, perquè jo amb la música, m'agradava molt la música, però jo era una mica mandrosa. Em vaig anar espavilant a mesura que vaig anar a fer-me'n gran, no? I la meva mare, que va ser una dona molt insistent, però la música... Jo vaig fer solfeig, vaig examinar-me i tinc pràcticament 5 cursos de piano. Per tant, jo llegeixo partitura i això m'ha anat molt bé, per exemple, perquè amb els músics m'hi he entès molt bé, perquè ara la família Adams jo l'he fet en partitura, perquè... Fins i tot la família Adams hi ha un tango al final que està escrit a coses de passos en la partitura original de Broadway, no? Sí, i per exemple una altra cosa que també em va anar molt bé, que no hem mencionat, però després de l'Snoopy, que jo em vaig quedar una mica així amb el teatre, i vols dir que jo podré fer teatre, i els trobava una mica desorganitzats, vaig tenir la sort que la Montse Guallar, que l'havia conegut en el tango de Don Joan, em va presentar el Lluís Omar per fer una història d'un soldat amb l'Orquestra del Lliure.
I clar, llavors de sobte coreografiar Stravinsky després de l'Snoopy va ser com un còctel molotov en el meu cap, però em va anar molt bé, perquè de sobte el lliure em va ensenyar una altra manera de treballar el teatre i també em va fer veure una altra manera, no? El lliure assajaven amb la roba, pràcticament, amb un simulacre de roba, o sigui, si un personatge anava amb faldilles, no assajava amb pantalons, saps? Era alguna com que... I pensava, vale, això s'acosta més a la meva disciplina, a la que jo he fet de la dansa, no? Sí, sí. A vegades la música i la dansa tenen aquests punts, com que poden tenir molt artifici, tenen uns punts tècnics potser més en comuns que a vegades el naturalisme del teatre. Exacte, sí, sí, sí. Un espectacle que també havíem parlat amb l'Àngels Bunyolons i el mateix compositor, l'Albert Guinovar, que tothom en tenia un bon record. Diu, va ser una cosa molt petita, potser no es va fer com on s'havia de fer, però que diu, és una partitura majúscula i un treball també majúscul. Per tant, a més aquí et vas retrobar amb l'Àngels Bunyolons i el Pep Anton, que ja havíem treballat Botiga, el Casem-nos... I amb el Xavi Mira, també, que també havíem fet el T'estimo. Exacte, el T'estimo per fer amb l'Esteve Ferrer. Sí, sí, i el Paradís, bé, també molt bé. Amb la Mercè Martínez, també, que havia estat alumne. Alumne de l'Institut del Teatre, de les primeres promocions de teatre musical. El Paradís sí, va tenir... De vegades passen aquestes coses, no saps el per què, però podia tenir una acollida molt millor de la que va tenir, perquè la música també estava molt bé. Són coses del moment que arribes, no? Sí, sí, sí. I una mica allò que havien dit de la sarsuela, de l'òpera, els comedians, també hi ha un segell que és el del Petit Liceu, la flauta màgica, per exemple, això jo crec que ha marcat fins i tot un estil d'entendre l'òpera, d'acostar-la, sobretot al públic, ja no al públic general, sinó al públic juvenil i infantil, no? La petita flauta jo crec que és del 2002, potser? No ho sé. Sí, crec que es mou per aquestes dates. I encara la fan ara, eh? O sigui, és impressionant. És impressionant, encara la petita flauta màgica la segueixen programant. I el d'òpera, que ara es diu Allegro Vivace, que també té a veure, és un cello també comedians, encara també se segueix fent amb el Petit Liceu. I també, clar, és una altra manera també. Bé, és que amb comedians també hi ha una part, m'ha fet gràcia veure el Persèfone en la pàgina del teatre musical, perquè Persèfone era clarament, i a més amb l'Àngels encara més també, no? Però, clar, comedians tenia un apartat, perquè jo, per exemple, la primera obra que vaig fer amb comedians, que és La nit també era un espectacle que era una mica... I a més hi ha molts discos de comedians gravats, no? Sí. O el Llibre de les Bèsties, casat amb el Ramon Llull, també tenia una part. Hi havia la Marisa Gerardi com a ballarina, que era una ballarina que havia fet també molt musical. I també hi havia el Fulgenci Mestres, que acabava de sortir del Degoll de Gom en aquelles èpoques. Clar, que eren peces que... I la música era molt important, molt important. En aquest cas el text era la primera vegada que comedians afrontava un text, diguéssim, però clar, hi havia aquesta part musical que era importantíssima. O sigui que amb comedians jo també considero que he fet molta cosa de teatre musical. Sí, i segurament l'èxit d'aquesta petita flauta màgica i de tantes altres coses com aquestes és el d'anar a un lloc on que potser els calaixos estan molt ben ordenats i esbarriar una mica tota la roba de dintre, fer una mica de poti-poti i que acaba sortint alguna cosa que ens fa més de 17 anys que pràcticament s'està fent. I que encara té vida. I tanta feina, tanta experiència, no sempre passa, però acaben també amb reconeixement, no només de la professió, sinó a vegades també de guardons, que és com... No gaires, no soc molt de guardons. El Premi de la Crítica per l'espectacle Brossa a la Porta, el 1995, i per aquí on ens trobem avui, el 2006, Premi Nacional de Dansa de la Caldera. A la Caldera, sí, clar, i tots els fundadors ens vam sentir molt contents de tenir aquest premi, perquè això ha sigut ara és un espai municipal, però que sorgeix d'una iniciativa privada d'uns professionals que seguim encara al peu del canó, no? I que segurament aquests professionals, com que estaven més al dia de la dansa, en aquest cas, que les pròpies institucions, si no hi hagués hagut aquesta llavor, no existiria això. O potser ara ens trobaríem un centre
nou, però que quan algú l'ha pensat des del punt de vista de l'intèrpret de la dansa, sap diferent. quin terra ha de posar, com ha d'estar... Molt bo el terra que hem de posar perquè precisament vam lluitar molt, no? Perquè si això, per exemple, això és un espai que l'Ajuntament va pagar les obres, però, per exemple, ja, ui, aquí posarem parquet. No, parquet no, aquesta fusta, saps? I va costar 3 vegades menys de que si no hi haguéssim estat nosaltres a sobre, igual s'hagués fet d'una altra manera. Les últimes coses que hem vist de teatre musical serien el Jerónimo i la família Addams. Com han sigut aquestes, que diguem-ne són dos grans espectacles pel gran públic? Mira, el Jerónimo és la primera vegada que treballàvem amb en Lluís Danés. El Lluís Danés és un director que no ve del món de l'escena, però com que ja et dic, com que estic molt avasada també amb coses molt diferents, no? Em vaig entendre també molt bé amb ell, i em va agradar molt tots els intèrprets perquè ja vaig trobar, diguéssim, això ho he parlat amb en Daniel Anglès perquè molts venien d'aules i la veritat és que els vaig trobar molt ben preparats de dansa, cosa que de vegades amb l'institut ara em passa una mica menys. I nosaltres a l'institut ha sigut l'únic lloc durant molts anys i ara estic contenta perquè penso que és bo que hi hagin altres escoles on poder... Sí, les escoles privades s'han posat molt les piles i estan... Des del Memo, i Aules, Eòlia, saps? Que vull dir que està bé això, perquè si no el referent de l'institut era com el lloc únic i la veritat és que a Aules em vaig quedar molt sorpresa perquè hi havia molta gent del Jerónimo que sortia d'allà i de dansa estaven molt ben preparats i em vaig posar molt contenta. I a Madrid és la primera vegada que faig així un musical en allà. Clar, fer-lo de la mà de l'Esteve és un gran avantatge perquè amb l'Esteve he fet moltes coses. Potser he fet 8 o 9 obres, he treballat molt amb ell i el conec i sé el que li agrada. Llavors és molt fàcil perquè a més ell també, jo faig una proposta, ell l'agafa, se l'emporta al seu terreny, a mi em sembla perfecte, saps què vull dir? Que jo li ofereixo un gest i ell aquest gest el posa ja abans, saps? I això està molt bé perquè fa créixer l'obra cap a una molt bona direcció. I una cosa que també m'agradaria que ens expliquessis és que has fet el Fem Dansa a Manresa, és a dir, que mous altres tipus de persones que potser no són els ballarins o els actors que estan allà professionals. Com és aquestes experiències amb la gent? Això, per exemple, jo també sempre que puc també intento fer projectes d'aquests perquè també et donen una altra visió molt diferent que la de treballar amb professionals, i m'agrada molt aquest tipus, fer coses tan diferents, això a mi m'enriqueix molt. Recordo que ja des de fa com uns 8 anys que treballo al Carnaval de Gran Canària i a la Gala Drac, per exemple, i després, ja m'ha passat 3 anys, de la Gala Drac, no sé per què, el gener o el febrer acabo amb una òpera, i clar, passar dels drag queens amb una òpera a Holanda, de vegades és com... Però aquest tipus de coses a mi em va molt bé, saps? Perquè a Canàries el que faig és treballar també amb 100 i pico de figurants que no són ballarins, perquè hi ha una coreògrafa que fa les típiques coreografies que han de sortir de la tele, saps? Les típiques de 4 a la dreta, 4 a l'esquerra, però jo faig d'ajudant de direcció del que ho munta i treballo amb tota la gent que ve de voluntària allà a sortir en la petita obertura que es fa abans de la Gala de la Reina o de la Gala Drac. Llavors, com que m'agrada molt tenir el contrast aquest, des de fa un temps també he tingut la sort també de fer treballs, diguéssim, més socials. El projecte Fem Dansa el vaig fer 3 anys a Manresa i em va anar molt bé perquè va ser durant 2 o 3 mesos, o més, potser 4, 2 mesos de preparació, diguéssim, i un de remate final amb estudiants de tercer i quart d'ESO. Vaig tenir molta sort perquè vaig fer el primer any, 2 primers anys, un espectacle que es deia Meteodansa amb l'Alfred Rodríguez Picó, el famós home del temps, i em va anar molt bé perquè vam fer un treball molt bonic entre els dos, meteorologia i dansa. Treballar amb nanos em vaig adonar que, clar, que és bàsic que la dansa estigui en les escoles ja. Això per mi és del més important que existeix, perquè quan estigui la dansa a les escoles, aquests nens després seran o mestres de dansa, o públic de dansa, o polítics amb cap que el cos s'ha de bellugar, saps? Jo crec que canviaria molt el futur del país, no? Això per mi és molt important. Després també he treballat aquí a la Caldera
he fet un any i mig, un treball, per exemple, amb malalts mentals. I també m'ha anat molt bé i m'ha agradat molt, perquè també és una altra manera de veure com respon un cos amb una malaltia davant del moviment que tu li ofereixes. Són coses molt enriquidores. O amb l'Àngels Aimar, que vam fer un espectacle que es deia Some Femmes, perquè era una producció francesa, però vam tenir la sort de fer-la a Barcelona, amb un grec, a Holanda i a Corea. Llavors, clar, sent coreanes, sent holandeses, sent catalanes, ha sigut també una història important. I ara, des de fa un parell d'anys, amb la Maria Antònia Oliver, que és una coreògrafa de Mallorca, ens va convidar en Jordi i a mi a fer un taller, ja hem anat 2 estius i ens ho hem passat superbé, de dansa-teatre, però amb senyores, en aquest cas, entre 65 i 90 anys. Llavors ens ho hem passat molt bé i hem après molt, i la Maria Antònia ara té un projecte que es diu, ella va fer un primer que es deia Les Mutxes, que era una coreografia d'ella ballant acompanyada de 10 dones. I ara ella ha ampliat el projecte, es diu Les Muchíssimes, i precisament diumenge marxo a Mallorca 2 setmanes perquè és un espectacle que es farà amb dones d'Eslovènia, catalanes i mallorquines. I és una miqueta més gran, o sigui, no serà les 100 dones, però igual en seran unes 25 o 30, i un espectacle, diguéssim, més acotat a dansa-teatre, perquè també es fa amb menys gent, i amb un altre, és diferent, diguéssim. El Some Femmes jo el considero és un espectacle artístic, però té un fons més social de compartir vivències. I aquest és més enfocat ja a fer un espectacle per poder-lo girar, etc. En definitiva, trencant barreres, calaixos i fronteres de les disciplines, i també a vegades ajuda, no a vegades, això ajuda segur a que les nostres disciplines artístiques, siguin quines siguin, estiguin al carrer i estiguin a l'ordre del dia i no siguin només una cosa de museu que pagues una entrada i les vas a veure. I això que és molt important. Sempre acabem amb una bateria de preguntes ràpides i trampa. Quin va ser el primer espectacle de teatre musical que vas veure o que recordes que t'impactés? Entenent el teatre musical com la cosa més àmplia del món, una mica el que dèiem dels espectacles també de comedians, etc. Sí, a l'Oliver Twist, a Londres. Me'n recordo perfectament, sí, perquè jo havia vist molta sarsuela, però no la vaig, en el moment que la vaig veure, que igual devia tenir 9, 10, 11, la reconeixia com a sarsuela, però com a teatre musical la primera que vaig veure va ser a l'Oliver Twist a Anglaterra i em va impactar per la grandiositat, diguéssim. I una peça, una cançó que digués que sigui especial per alguna cosa de teatre musical, sarsuela o òpera? Una cançó, bueno, és més aviat de cinema musical, Somewhere over my rainbow, over the rainbow. El del Mac 2. Sí, el Mac 2. Una cançó que m'ha marcat, a mi em sembla. M'agrada. Sí, Julie Garland. Un autor, si t'haguessis de dir, quin autor de teatre musical, pot ser lletrista, músic, coreògraf, fins i tot, que diguessis, això a mi m'ha marcat d'alguna manera o crec que és especial? A mi m'agrada molt el Bob Fosse. He llegit les seves memòries i és un home que el trobo molt interessant, tot el que ha portat en el món del musical. Trencant també fronteres, no?, el Bob Fosse. Un record que no se t'oblidarà relacionat amb el teatre musical? Un record que no se m'oblidarà. Un record especial. Un record especial, doncs mira, el Jordi Vidal cantant El Paradís, perquè el Paradís, abans de fer-se amb en Pep Anton, l'Àngels, es va fer un taller a l'institut, que el va fer el David Pintor, en Jordi, i llavors al Jordi hi ha una cançó del Paradís que explica tota la vivència del personatge, d'acabar al Liceu, de no sé què, i aquesta cançó, per exemple, cantada pel Jordi em va marcar molt perquè el vaig veure amb ell
a la cançó i com a talent, i jo crec que em vaig enamorar amb aquesta cançó. Per tant, és un record molt important. Molt important i especial. I la darrera, què és allò que per tu té només el teatre musical? Moltes vegades diuen, és que el musical pot entrar d'una manera diferent perquè té aquella cosa. Aquesta cosa per tu quina seria? Bueno, perquè té els ingredients importants, que és una història, una música i també un moviment, no? I a més també ara també pots trobar coses de circ, no? Llavors és un espai on hi caben moltes coses i que poden arribar a molts tipus de gent diferent, no? Doncs espero que t'hagi agradat aquest viatge en el temps de recordar coses que potser en el seu moment passen i les gaudeixes i les vius, però que al llarg de la història per altres generacions són importants i que si generacions d'abans no haguessin fet certes coses, nosaltres no estaríem on som. Doncs moltes gràcies per acceptar la nostra proposta. A tu per proposar i per tirar endavant un projecte tan bonic i interessant com aquest. I lluitem cada dia perquè arribi cada cop a més gent. Molt bé, doncs moltes gràcies. I a vosaltres ens trobem el mes que ve en la propera entrevista.